Quo Vadis, que en llatí vol dir on vas, és, a més del títol de la famosa pel·lícula de Mervyn LeRoy, el tema triat per l'artista Pilar Cerdà, que reflexiona en la seva darrera obra sobre el futur del nostre temps. L'artista, nascuda a Menorca, però resident entre Palma i Pollença, ha triat el Centre Cultural Sa Taronja d'Andratx per exposar la seva obra. 11 escultures de fins a 4 metres d'altura, fetes de ferro, acer, porcellana i fang, i també 20 quadres entre olis, monotips i gravats conformen la mostra. Cerdà reflexiona una vegada més sobre el moment de crisi que vivim, no només a nivell econòmic, sinó també en l'aspecte social, humà i existencial, i advoca per replantejar i renovar els esquemes que han caducat.